has vist i des de fa temps a l'Ebre hipotequen lo país. Van començar els anys 70 amb lo boom de les centrals per portar energia als altres a canvi de quatre rals. Ara vivim lo nostre temps, no volem perdre lo futur, ara mos toca decidir. Vivim lo nostre temps, no volem perdre lo futur, ara mos